Salutacions. A este vídeo, des de l'assignatura Formes d'Organització Administrativa, anem a estudiar els dispositius d'enllaç i control. Al igual que l'anterior, este centra al tema 2 i més concretament a la descripció dels dispositius que uneixen les diferents parts de l'organització. Els dispositius de coordinació i control són essencials per a veure les diferents parts que vertebren l'organització. El control serveix per a tindre dades i verificar que el funcionament està conforme amb el que dicta la mateixa. En conseqüència, és important per poder complir amb tots els objectius que té la pròpia organització. El primer dels dispositius és l'adaptació mútua. És un mecanisme no formalitzat de control del treball a través de la comunicació informal. Es generen els límits del treball del personal afectat a través del diàleg, però també de les organitzacions tecnificades. En quant a la supervisió directa, és un instrument que es basa en la jerarquia. Així, una persona o persones es responsabilitzen de la programació del treball, així com de la supervisió directa del mateix. Des d'aquesta perspectiva, la comunicació interna, a més, es gestiona en base a aquest patró. La normalització busca generar un sistema de normalització, valga la redundància, que acabi amb l'incertesa i l'arbitrarietat per a protegir els objectius generals de la mateixa organització i atendre les seues funcions generals. La normalització pot donar-se mitjançant l'estandardització dels processos de treball, que aquesta s'implementa amb les instruccions i protocols de treball. També es pot donar amb una uniformització dels resultats implementada amb les característiques dels resultats del treball. I, per últim, tindríem el que s'anomena la normalització d'habilitats, que es dona a través de l'educació i l'assoliment de competències. Altres elements de coordinació són els òrgans col·legiats, com per exemple les comissions i els comitès. Estos funcionen a partir de reunions en el que múltiples representants dels departaments decideixen treballar en el camí comú a seguir per part de l'organització. Recapitulant, podem afirmar que hi ha múltiples dispositius d'enllaç i control de l'organització i que estos tenen diferents formats i eines. El seu ús dependrà, com veurem, del tipus d'organització on s'apliquen. La seva utilització es justifica per assegurar la unitat d'acció de l'administració. Espero que este vídeo hagi sigut interessant i us ajudi a assolir els objectius d'aprenentatge de l'assignatura. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció.